diguem que aquests processos de deshumanització, de propagació del discurs i de l'odi, d'intolerància, tenen com a millor antídot el reconeixement de la diversitat religiosa, política i cultural, és pel qual hem fet aquest pla que pretén desmuntar un a un tots els tòpics. És fonamental desmuntar aquests tòpics en una pedagogia democràtica que permeti desautoritzar el populisme xenòfob. Hi ha mesures que estan destinades a la sensibilització, precisament per desmuntar aquests tòpics, no? A la visibilització de la islamofòbia i a l'empoderament d'aquells que el sofreixen, sobretot les dones.